La Biblioteca de Banyoles comença aquest dimecres la quarta edició del cicle Lletres al claustre, un monogràfic que enguany se centra en l'islam i la literatura i que es farà al claustre del monestir. Tot i com l'any passat, les sessions s'han programat pels dimarts de juliol al vespre, aquesta primera sessió es farà el dimecres per qüestions d'agenda de la ponent, la islamòloga banyolina Dolors Bramont. Precisament Bramont és la coordinadora i presentadora del cicle i estarà acompanyada per diferents experts. La quarta edició del cicle Lletres al claustre se centra en les veus de islam i literatura i pretén endinsar-se en la vessant literària de l'islam, que més que una creença va generar una important cultura que va influir a Occident. Dolors Bramont serà la protagonista de la primera ponència. Comencem pel començament, l'Alcorà. En aquesta primera conferència, Bramont parlarà sobre la creació de l'islam, com aquesta doctrina es va recollir en el llibre l'Alcorà i com l'expansió àrab i la seva cultura van marcar una fita en la història de la humanitat. Les sessions continuaran el dimarts 11 de juliol amb De Trovaïriz i Poetes andalusines, a càrrec de Glòria Sabater. En la conferència es parlarà de com en l'edat mitjana les poetes andalusines i les trovaïrids occitanes van ser un bon exemple de dones que van lluitar per trencar el paper que la societat els tenia assignat i com van marcar el llegat de la lírica europea medieval. La tercera conferència serà Les vies del misticisme islàmic i estarà protagonitzada per Theo Loinaz. El dimarts 18 de juliol es farà aquesta tercera sessió en la que, a través d'una selecció de fragments literaris, Loinaz introduirà el concepte de fanà o anorreament del jo, l'element clau del sufisme. El cicle Lletres al claustre es tancarà amb els tresors ocults de les mil i una nits, el 25 de juliol. En aquesta conferència, Margarida Castells Criballers analitzarà les mil i una nits i analitzarà l'autèntic contingut d'aquest clàssic universal que sovint ha estat condicionat per versions apòcrifes i adaptacions infantils. Dolors Bramont ha estat guardonada enguany amb la Creu de Sant Jordi. És doctora en Filologia Semítica i en Història Medieval i professora emèrita d'Estudis Àrabs i Islàmics de la Universitat de Barcelona. Totes les conferències del cicle es faran els dimarts de juliol a les 8 del vespre al claustre del monestir i l'entrada és lliure.